L'any 2018, Cases de la Música va posar en marxa una cantata per a alumnes de primària, La Clica. Des de llavors, 608 escoles d'arreu de Catalunya, Andorra, Balears i Catalunya Nord hi han participat. Més de 30.000 infants han gaudit, cantat i ballat les cançons de La Clica. I al final de cada curs han participat a les cantates. 140 espectacles, músics en directe i més de 50.000 mares i pares aplaudint a les seves filles i fills. La bona acollida de la cantata a les escoles ha fet que avui us presentem un nou format, l'espectacle familiar de La Clica per a festes majors i festivals. 5 joves cantant, la banda de La Clica a l'escenari, pantalles amb animacions interactives i tot el públic cantant. Les cançons de La Clica parlen de valors universals com l'amistat, la igualtat, l'autoestima, les emocions, l'ecologisme i els somnis. L'any 2020, aquestes cançons es van recollir en un disc, on van col·laborar artistes com Doctor Prats, El Pot Petit, Damaris Gelabert, Roba Estesa o Xiula, entre molts altres. La Clica que ja coneixen en un nou format, pensat perquè puguin gaudir de les cançons que ja s'han fet seves aquest cop des del públic. Posa't en contacte amb nosaltres i programa La Clica al teu escenari.